I avui el músic siriano-palestí Eham Ahmed no toca els carrers de Damasc entre les runes de la guerra, sinó al Teatre Principal de Palma, on presenta les 19 cançons per l'esperança del seu primer disc. Jordi i Julià, quin ambient s'hi respira? Bon vespre. Ambient molt solidari aquí al Teatre Principal de Palma per aquest concert en especial. Abans del concert, això sí, s'han emès dos vídeos d'entitats d'ajuda als refugiats. De fet, Ahmed és un refugiat de Síria de 29 anys que va estar perseguit entre el 2012 i 2015 per ISIS. Ell es va fer conegut a nivell mundial per tocar el piano envoltat de runes, envoltat de destrucció de la guerra. De fet, donava això, la seva música, el seu art a les persones que no tenien res. ISIS, com diem, el va perseguir durant uns anys i el 2015 li va destruir el seu piano. Va ser llavors quan va marxar a Alemanya i ja es va convertir en un refugiat. Ara està recorrent tota Europa portant la seva música. Oh,